donat que en els últims anys els avenços de la medicina han fet doncs, que tinguem molts pacients i amb molt bona qualitat de vida, nosaltres des de la Facultat de Medicina hem de formar metges que estiguin molt preparats des del punt de vista científic i professional, però també necessitem metges amb molta capacitat d'empatia, de posar-se al costat de l'altre, de posar-se al lloc de l'altre, metges que sàpiguen comunicar i al cap i a la fi metges que sàpiguen treballar en equip i puguin millorar el benestar del pacient. El centre de simulació és un espai on els estudiants ens trobem amb malalts simulats, que són persones entrenades que simulen tenir una malaltia real del nostre dia a dia i això ens permet anar entrenant en situacions que ens trobarem en un futur. I en un moment on ens trobem en pràctiques amb malalts reals, sabem com desenvolupar-nos gràcies a les pràctiques que hem fet prèviament. Personalment, la meva experiència a URB ha estat molt positiva, perquè la medicina és una etapa dura i complexa, i crec que els estudis a la URB realment són una bona base per a un futur exercici professional.